Dia 10. Resolem problemes de selectivitat. Problema 2. En un poble hi ha dos instituts que anomenem A1 i A2. En tots els instituts es pot estudiar el batxillerat científic, que anomenem C, i l'humanístic, que anomenem H. Seleccionem un alumnat a l'atzar i se sap que la probabilitat que et pertanyi a l'institut A1 és de 0,3 i la probabilitat que pertanyi a l'institut A2 és de 0,7. D'altra banda, la probabilitat que estudiï el batxillerat científic si sabem que pertany a l'institut A1 és del 0,55, mentre que la probabilitat que estudiï el batxillerat científic si sabem que pertany a l'institut A2 és de 0,59. Apartat A. Calcula la probabilitat que un alumne estudiï el batxillerat científic a l'institut A1, que estudiï el batxillerat científic a l'institut A2, que estudiï el batxillerat humanístic a l'institut A1 i que estudiï el batxillerat humanístic a l'institut A2. Apartat B. Si en aquest poble hi ha exactament 1.000 estudiants, quants estudien cada batxillerat a cada institut? Apartat C. El curs vinent arribaran 20 alumnes nous al poble i tots faran batxillerat humanístic a l'institut A1. Quina serà la nova probabilitat que un alumne estudiï batxillerat científic si sabem que pertany a l'institut A1? Comencem, doncs, amb l'apartat 1. Tenim aquí el diagrama d'arbre. Què vol dir? L'enunciat ens ha dit que si ets de l'institut 1 tens un 0,3 de possibilitats i C de l'institut 2 és un 0,7. Fer el científic a l'institut 1 és de 0,55, per tant, fer l'humanístic només hi ha d'aquests dos batxillerats, per tant serà un 0,45. I fer el científic a l'institut 2, o sigui, fer el científic si ets de l'institut 2, 0,59, i aquí, per tant, fer el del social serà un 0,41. Aquestes són les possibilitats que ens dona l'enunciat. I ara què ens demana? Ens diu que d'un grapat d'estudiants n'agafem un i a l'atzar ens ha de donar la probabilitat que sigui de l'institut 1 i que faci el científic. Les dues. No vol dir que si és de l'institut 1 faci el científic, no. Ens diu que de tots, quina és la possibilitat de que siguin aquestes dues. Per fer una probabilitat així, es necessita la fórmula de la probabilitat condicionada. Això què vol dir? Que la probabilitat de A si ha passat B és la probabilitat de les dues entre la probabilitat de A. Per tant, si agafem aquesta fórmula i passem aquesta probabilitat a multiplicar, tenim aquesta fórmula d'aquí, que és la probabilitat de ser del científic si ets de l'institut A multiplicat per la probabilitat de ser de l'institut A. Per tant, si us hi fixeu, és multiplicar 0,3 per 0,5. 0,3 per 55. I això dona 0,165. Sí? Per la mateixa regla de 3 fem les altres probabilitats. C de l'institut A, 0,3 per fer el social, 0,45. I això serà 0,135. C de l'institut 2, 0,7 per fer el científic a l'institut 2, per tant 0,59. I això és 0,413. I C de l'institut 2 i fer l'humanístic a l'institut 2, això és 0,287. Aquestes seran les probabilitats juntament amb aquesta. A l'apartat 1 ens diu que hi ha 1.000 alumnes i hem de calcular quants alumnes han fet cada batxillerat a cada institut. El que hem de fer és multiplicar la probabilitat per el nombre d'alumnes. Veiem, doncs, que han fet el científic a l'institut 1 165 alumnes. Aquesta multiplicació, com que són 1.000 alumnes, és fàcil. Per tant, si sumem els 165 més els 135 que sortiran del social i els 413 del científic i els 287 de l'altre institut, això donen 1.000 alumnes. En aquest tercer i últim apartat ens diu que hi ha 20 alumnes més de l'humanístic a l'institut 1 i, per tant, que calculem la probabilitat de, si ets de l'institut 1, ser del científic. Com ho hem de fer? Hem de calcular, primer de tot, la probabilitat de ser de l'institut 1 i del científic, i després dividir-ho per la probabilitat de ser de l'institut 1. Això és la fórmula de la probabilitat condicionada que hem explicat a l'exercici. Ser de l'institut 1 ara ha augmentat perquè el nombre total d'alumnes de l'institut 1 i de l'institut 2 és 1.020 i això eren del científic, aquests eren
de l'humanístic i els 20 que afegim a l'humanístic. Per tant, en total, 320 alumnes. C del científic, per tant, seran 165 que ja feien el científic, però s'ha de dividir entre 1.020 perquè hem augmentat aquests alumnes del social. Si fem aquesta divisió, els 1.000 es poden eliminar i ens queda 165 entre 320, que dona una probabilitat de ser del científic del 0,5156. Abans era del 0,55, per tant, ha disminuït. Per què? Perquè com que han augmentat els de l'humanístic, els del científic, la probabilitat ha disminuït una mica. Demà resoldrem un problema d'optimització.